Les ments inquietes inspiren i també ens inspira la cultura. Cada dia volem instal·lar un llibre en aquesta antena de ràdio. Avui us recomanem un llibre que acaba de sortir, publicat a Alienta Ediciones. L'autora és una dona molt, molt prestigiosa. Es diu Pilar Jericó. El llibre es titula «I si realmente pudieras?». «I si realmente pudieras?». És un llibre, ella diu, l'autora diu, és el llibre que més m'ha transformat a mi mateixa i és el llibre en el que m'he atrevit més a ser jo en estat pur. Ella parla de la determinació, la Pilar Jericó. Diu, determinació igual a desig més convicció. És una fórmula. Determinació igual a desig més convicció. I en definitiva ens diu que aquest és el camí, aquesta és la senda de la motivació. Ella diu que el camí són 6 fases, bàsicament. Dir que no a beneficis ocults. 2. Identificar què necessitem, què volem realment. 3. Donar forma al nostre desig. 4. Confeccionar una estratègia concreta i personalitzada. 5. Buscar els recursos necessaris. I 6. Tenacitat. Un llibre molt, molt interessant. Determinació igual a desig més convicció. Pilar Jericó, I si realmente pudieras, un llibre editat a Alienta Ediciones. Aquest llibre inspira com ens inspiren les ments inquietes que ja tenim aquí asseguts